Parlem de més negoci, en aquest cas d'Esquerra Republicana de Vilafranca, que aposta per potenciar l'enoturisme i fomentar el comerç de proximitat perquè la capital de l'Alt Penedès sigui competitiva. Durant aquest acte també es va insistir en que el client no ha de rebre un tracte massa industrialitzat, ja que normalment els visitants que venen de fora prefereixen la proximitat. Aquesta seria una de les conclusions extretes de la taula rodona organitzada pels republicans entorn a la competitivitat de Vilafranca en matèria de comerç i turisme. La taula rodona tenia lloc divendres al vespre a l'Auditori de Vinzeum i comptava amb la presència de Josep Maria Albet, de l'Associació Vinícola Catalana, Cesc Iglesias, el responsable de Planificació Estratègica i Projectes del Departament d'Innovació, Empresa i Universitat de la Generalitat, l'empresari i creador d'Allotjaments Penedès, Joan Pona, i la presidenta de Penedès Gastronòmic, Olga Guas. La intenció era posar sobre la taula la capacitat que té el territori de generar una vila i una comarca competitives en l'àmbit del comerç i el turisme. En l'àmbit de l'enoturisme, Josep Maria Albet parlava de l'experiència del seu celler, que ha resultat ser un èxit, i comenta que se'n parla molt, però no s'aplica el suficient. Creiem que sí, que realment al Penedès hi ha un potencial molt gran. El problema és que no s'hi posen molta gent a fer-ho. Se'n parla, però moltes empreses no acaben de posar-s'hi. I clar, si no s'hi posen, evidentment la repercussió és molt més petita. Nosaltres ens hi vam posar fa uns anys, vam apostar-hi, vam arriscar-nos a posar una persona per aquesta feina, encara que en aquell moment no tenia tot el temps cobert, anem a dir, no? Però vam dir-li que s'espavilés, que busqués clients i tal, i realment ha funcionat. I creiem que ara actualment, per exemple, en pocs anys hem passat a 4.000 visites anuals amb una persona sola, que atén totes les visites. Vull dir que una persona i mitja en aquests moments ja estem pensant inclús en posar-n'hi dues, però el que vol dir que funciona. Albet també ha destacat la repercussió que pot tenir l'enoturisme directament relacionat amb els cellers, amb la resta d'agents, com l'allotjament rural, els restaurants i el coneixement de l'entorn en general. També ha insistit en que el client no ha de rebre un tracte massa industrialitzat, sobretot en cellers petits i bodegues que desenvolupin una iniciativa enoturística. Des d'Esquerra Republicana, el representant del partit al Patronat de Comerç i Turisme, Jordi Rossell, era l'encarregat de presentar l'acte i poc abans comentava que l'objectiu d'una taula rodona com aquesta és elaborar el programa electoral dels republicans. Aquest tema de comerç i turisme és un dels 7 eixos que ens hem marcat per elaborar el programa de les properes municipals. Aquest és el mes passat vam tractar el tema d'immigració i dret a decidir, aquest mes toca comerç i turisme, i així durant 7 mesos fins a apropar-nos a les eleccions municipals, i així anirem agafant informació per anar elaborant el programa electoral. Els republicans defensen el foment de l'enoturisme a través de la marca Vilafranca, capital del vi, i a través del nom Penedès com a marca internacional. També aposten per un model de comerç de proximitat i per articular noves artèries comercials als barris. Finalment creuen que Vilafranca ha de quedar lligada a un turisme de qualitat amb esdeveniments com la Festa Major, el Vi Jazz, la Fira del Gall o les Fires de Maig.